diuen Jordi Méndez, soc director de Pacific Viatges, el que els moderns d'ara diuen CEO i el que ha sigut l'amo de tota la vida. Pacific Viatges va néixer al 2007, si bé en aquest local portem tan sols 5 anys, tenim una trajectòria de 15 anys que es diu Pronte i ens dediquem a l'organització i assessorament de viatges. El que més ens agrada és ser partícip dels events tan especials que marquen en la vida de moltes parelles com els viatges de nòvios. És el viatge més important de la seva vida, veure les cares d'il·lusió de les parelles que venen a l'oficina, que amb tanta il·lusió han posat al seu viatge i que et donen tota la responsabilitat i confiança per a que tot isca bé i que després d'haver-lo realitzat tinguen un minut per a passar per l'oficina, contar-nos que tot ha eixit genial i inclús si ens porten algun detall de vez en quan, significa que hem fet bé la nostra feina i que, encara que siga durant uns dies, hem format part d'un event tan especial que marcarà el reste de la seva vida. El treball de l'agència de viatges ha canviat molt durant els últims anys o l'última dècada, al mateix ritme que l'evolució digital. Abans una agència de viatges era l'única que et podia mostrar una finestra a altres mons o altres països i avui qualsevol té tota la informació disponible a un sol clic, sentat en el sofà, en pijama, en qualsevol mòbil. Això ha fet que les agències de viatges ens especialitzem en un destí o tipus de viatge o temàtica, tipus busseig, aventures i demés, i que cada vegada els viatges i els clients exigeixen una personalització extrema que fa 20 anys no podia ser. Pacific Viatges porta 15 anys especialitzada al sector dels nòvios. Hem sigut premiats des de 2012 any rere any amb un dels galardons més importants que hi ha al nostre sector, el Premi Wedding AdWords, que l'atorga una prestigiosa web anomenada bodas.net, que és la comunitat més gran que existeix a Espanya de nòvios avui per avui. Ens ha galardonat amb el premi de ser una de les 3 millors agències de viatges de la Comunitat Valenciana, una de les 10 d'Espanya. Tenim clients alrededor de tot el territori nacional, Galícia, Catalunya, Andalusia. Tant Imma com jo estem titulats al turisme i ara mateix ja tenim el repte d'aconseguir la transformació digital i fer-nos un lloc al gran món de les redes socials. Per a Sueca comptar amb una agència líder al sector de viatges aporta ser reconeguda un poc més, si cap, en algun camp que no tinga que veure en el tema de l'arròs. Hem tingut molts clients de fora de la comunitat que abans de conèixer-nos no havien sentit mai parlar de Sueca i, vulguis o no, gràcies a nosaltres aquestes persones han visitat el nostre poble o almenys l'han pogut posar al mapa.
El meu consell per als nous emprenedors és que tinguin molta paciència. Una casa no es construeix en un dia i sempre hi ha molta feina que fer. I encara que un dia pareixi que tot es ve avall, si el que estàs fent amb ganes i amb il·lusió, segurament tindran la força per aguantar i seguir endavant. Arrimat per a nosaltres significa formar part d'una comunitat de gent com nosaltres que es preocupa perquè els nostres veïns tinguin uns servicis de qualitat i de la mateixa vegada saber que tenim algú que ens apoya i lluita per els interessos del comerç del poble, que al fi i al cap és el que menja l'economia local i que fa que els diners del poble queden al poble i no a les carteres multimilionàries en altres països o paraïsos fiscals.